Sí, la veritat és que ens fem també ressò del que dies i des d'ací ho hem dit moltíssimes vegades, però com no, estar en el nostre ànim, perquè en contra de la natura no podem fer res, no es pot anar, i en aquest cas l'únic que tenen aquesta gent és que tindre solucions i el recolzament, no sols de la ciutadania, sinó de la part política, que molt tindrà que dir i serà la més important. Les del Glòria encara les esperem. Per això t'anava a dir. Els diners del Glòria encara els esperem. Va venir el president del govern, se va fer un carret sencer de fotografies de les Dantes i no ha arribat un euro. Diuen que arribaran 700.000 euros quan justificarem els 2 milions d'euros que ha tingut que anticipar l'Ajuntament de Penyíscola. Per a reparacions de tots els desperfectes i també per ajudar el sector turístic. I anticipant en informes favorables tècnics aquestes obres. I en el vot en contra de qui veritablement hagués tingut que respaldar aquestes factures, que no és altre que el Partit Socialista i Compromís, que en aquests moments, sabent i podent visualitzar el que és l'expedient, la contratació feta dins dels paràmetres legals per urgència, haguessin tingut que respaldar el que veritablement hagués tingut que fer el govern d'Espanya, que és aquestes obres que havien destrossat el litoral sud i el nord de Penyíscola, tot el que és el passeig, tot el que són totes les infraestructures turístiques, ficar-les totes, que les van ficar totes, vam acabar al juliol de l'any passat. I aquestes, les de la zona sud, al juliol d'aquest any. Ells volien que nosaltres aniguéssim als paràmetres de costes. Costes no només no ha fet les obres, sinó que va tardar un any a dir-nos com les tenien que fer. I l'Ajuntament les ha anticipat front a qualsevol qüestió per tal que este mes de juliol passat tinguéssim la zona sud en perfecte estat per poder entrar. Menys mal que la teníem en perfecte estat. Sí, perquè el temporal no va ser com a les poblacions del costat, però sí que també... El que més de la província. El que més, el temporal a Penyíscola li ha costat 2 milions d'euros. Van tindre que demanar un préstamo de 2.800.000, entre altres qüestions, però 2 milions pràcticament el que ha sigut el Glòria ha costat. 2 milions que, quan vam liquidar, en el superàvit vaig tornar al préstamo el dia següent.